Aquest any, la distinció més important dels Premis Sant Jaume, la Medalla d'Or, premia dues associacions que treballen amb persones amb necessitats especials i amb trastorns autistes. Es tracta d'Apniptea i Apnef. És com dir, uau, no? Es triplica la publicitat, no?, que podem tenir de l'associació, que més gent ens pugui conèixer i sobretot de conscienciar. Els Premis Sant Jaume han valorat especialment l'àmbit educatiu. Amb Esperança Riera, que va exercir durant molts anys com a directora a l'Escola Unitària de la Mola, i Vicent Blai, per promoure la cultura de l'illa i impulsar la creació de l'actual institut. Companyerisme, respecte, ajuda. Molt agraït i la idea de voler compartir amb sus infinitat de companys i companyes que primer en l'institut, en l'obra cultural, en la coordinació d'entitats cíviques, en els seus vecins, han fet feina junts. Altre dels guardonats ha estat Can Pep Xumeu. En aquest cas es premia un comerç local amb més d'un segle d'història. M'ho donen per mort de ser la botiga més antiga de Formentera. Ara va per la quarta generació. La distinció de fill adoptiu ha estat per l'artista Toni Tauler, que amb les seves creacions s'ha portat a Formentera arreu del món. És més important que qual premi nacional o francès, que n'hi he tingut d'altres. I bueno, ja està de premis de belles arts, perquè Formentera és la meva inspiració. La gala va finalitzar amb una cançó de Maria José Cardona, que va voler dedicar als guardonats.